Estem a punt d'entrar en la mina Esperança de Torre d'Envesora. La raó del seu nom és que l'any 1956 una gelada va destrossar tots els cultius de la comarca i esta mina va donar de menjar a moltíssimes famílies. Ens endinsem així ah, sí? en esta mina plagada d'històries amb els seus protagonistes. Moltes històries, no?, en esta mina que vos vindran al record. Quants anys té vostè, per exemple? Jo 65. I vostè? Jo 79. Més veterano. I vostè quant de temps va treballar en la mina? Jo vaig treballar dos anys. En quina època, més o menys? La època dels, de l'any 50 al 52. I vostè era molt jovenet, perquè encara... Dos anys com vaig començar. I de què se treballava en aquesta edat, així, en una mina de ferro? Els aigua, els treballadors. O sigui, sea, que vostè era l'aiguador, diguem. Era l'aiguador, jo és el que es portava l'aigua per beure. Este pou és molt, molt profund, no? Sí, sí. bueno, nosaltres vam fer de 45 a 50 metres. Mm. Ara després veu que van treballar alguna més. I això, tot això en els anys 50, que clar, mitjans suposa que eren molt limitats, no? Per exemple, la corda esta... Esta corda, eh, posem dos cordes i, i uns travessers per a fer escala. Uh -huh. I després tenim una corda solta per enganxar-nos nosaltres i, i pujar apeant. Javier, per tal d'extraure el ferro, es treballava en dinamita, fent forats, sí, i tot sí, manual, sí, sí, tot. Tot manual, tot manual, sí. Per exemple, explica'ns-ho, així... Ah, sí? pues, L'hi en una massa així, sí, mm -hmm. i això mateix pues, ja anava, anava voltant i anava fent el, el forat. Ara mateix eh, el miner encendria, encendria la metxa, la metxa s'il·luminaria, mm -hmm. llavors el que, que fa és una simulació d'una explosió. Ah o sigui, sea, se senti tot el soroll, però... En tot. O sea que és totalment realista. A veure, eh? Javier, tu suposa que tens a la memòria el soroll de, la, de les explosions. Ah, sí, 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 sí. Sí, ah, mira. Se queda curt o és prou fidel? No, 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 està prou, està prou exacte. Està prou aconseguit, no? Sí, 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 sí. Se forat i se forat, què passa, Aquí... que connecta? Connecta el pou uh -huh. i quan tenim de tirar les barrinaes, no hi havia d'altra eixida, entonces. I per així... Arrossegàvem-vos per terra. Arrossegàvem i per ací, així en versió i d'ací. I després de passar una jornada rememorant el dur treball en la mina, què penseu, que la gent estava feta d'una altra pasta o, o era... Què era? Era necessitat, era necessitat, que no hi havia altres.